conseguirás ser una Wings. Wings és el club de l'amistat. Gaudiràs de veritat, totes juntes de la mà, unides. Wings, el teu riure encisador pot il·luminar el món. Totes juntes volarem als núvols. Amb il·lusió aconseguiràs ser una Wings. Amb la màgia i si el cel ens ajuda, viurem prompte una nova aventura. Els estels volarem més enllà de la lluna. La vida és avorrida, sense cap fantasia. Vine i uniste a les Wings. És el club de l'amistat que poder ens donarà. Totes juntes de la mà, unides. Wings, este club és el millor. Amb els Wings triomfa l'amor. Totes juntes vencerem si som les Wings. Amb els nostres amics volarem als estels. Les màgiques Wings ja arriben. Vine, uniste a les Wings. Bloom ha superat l'examen de la càmera de simulació. El seu viatge virtual a Dominó els ha donat l'oportunitat a les Trix d'observar els seus poders. Bloom posseïx el foc del drac. El pobre Kiko ha estat en perill, però ha aconseguit salvar-se gràcies a la seva peresa. El monstre i el salze. No, definitivament ja te n'has passat de la ratlla. Això s'acabarà ara mateix. Estela, què passa? Per què discutiu? Perquè Flora és una exagerada per això. Només volia practicar un parell d'experiments. S'acosta el dia de l'examen. Què dius ara? Ja portes un mes amb tot això. Faré servir el poder de les flors per a desfer els encanteris de les bruixes malvades. Bé, i això és un problema? Que sí, és un problema. No sé si te n'has adonat, però la teua habitació s'ha convertit en un laboratori de química. Bloom m'ha donat permís per usar-la i, a més, m'ha dit que m'ajudarà a estudiar. Bé, jo ja he passat l'examen del simulador, per tant... D'això en dius examen? Perdona, però vaig haver d'enfrontar-me amb les Trix i no va ser gens fàcil. Ja ho sé. Perdona, Bloom. No passa res, totes esteu un poc nervioses. Com vols que no estiga nerviosa? Tu has vist la meva habitació? Li vaig donar permís a Flora perquè posara les seues plantes al costat de la finestra perquè necessitaven molta llum. Però, a més, s'ha pres la llibertat de col·locar-hi un matoll de viscosa fastigosa. Mimosa vanitosa. És igual. La qüestió és que ha posat eixa planta davant del meu espill, Bloom, del meu espill! Eixa planta s'alimenta de la llum reflectida en un espill. El teu és enorme. És perfecte. Ui, però tu creus que això és normal? Què passa? És prova els meus vestits. És que és molt presumida, per això s'anomena vanitosa. M'és igual com s'anomene. Trau les plantes d'ací ara mateix. Ai, la meua roba. Bloom, són els meus vestits. Oh, Estela, no és per a tant. Com que no? Fins i tot s'han posat les meues sabates i usen el meu maquillatge. Però mira-les, si ni tan sols saben combinar bé els colors. I què esperaves? Només són plantes. Doncs Tecna no s'ha queixat. Hola, Musa. On està Tecna? No ho sé. Fa hores que no la veig. Xiques, a vosaltres vos destorben les meues plantes? Què vols dir? Que tenim plantes ací? Sí, li vas demanar a Tecna que en guardara unes llavors ací dins. Necessiten foscor. Tecna! Va, ja era hora. Ai, estava buscant tus pantalons i m'ha capturat esta cosa horrible i fastigosa. Tecna estava tancada a l'armari i tu sense adonar-te'n. Perdona, però jo no acostume a xafardejar dins l'armari dels altres. Bé, intentaré tranquil·litzar-me, però exigic saber quines llavors són eixes. Doncs són llavors triples. Triples? Sequoia prolífera subjectatis. Què? Ai, no em pensava que creixerien tan de pressa, de veritat. No tenia ni idea. Bé, Tecna, no t'alteres. Respira profundament. Ara intenta calmar-te. Ai, Tecna, em sap molt greu. Estàs perdonada, Flora, però em pareix que aquestes plantes assassines han d'eixir d'ací ara mateix. Tens raó. De seguida m'ho emporte tot. Me n'aniré amb les meues plantes a l'aiguamoll del fang negre. A l'aiguamoll del fang negre? Aquestes habitacions no són adequades per als meus experiments. Però no te'n pots anar a l'aiguamoll. Ja coneixem aquest lloc i és horrible. No volem que te'n vagis allí. Veritat, xiques? Què dieu, sí o no?
Ai, no m'ho puc creure. Flora només volia preparar-se per a l'examen. Bloom, totes hem d'estudiar, però no ens dediquem a destrossar la roba de ningú. Ni tampoc estrangular ningú. Ah, vinga, xiques, no sigueu tan dures amb ella. Penseu que Flora ha de fer pront el seu examen i... Ah, bé, jo li vaig prometre que l'ajudaria i quan jo faig una promesa la complisc. Està clar? Ai... No m'ho puc creure. Mai m'hauria imaginat que em seguiríeu fins ací. Ni jo tampoc. Flora, no podíem permetre que vingueres ací a soles. A voltes perden la paciència, però es preocupen per tu. De tota manera, espere que esta excursió no s'allargue molt. Si totes m'ajudeu a buscar esta flor màgica, acabarem abans. Mireu, este és el gladiol feliç. Quina flor més bonica, però estàs segura que la trobarem per ací? Clar que sí. L'ecosistema d'este pantà és molt variat. I per a què necessites eixa flor? L'essència del gladiol feliç és un dels millors antídots contra els encantaris de les bruixes. Molt bé, doncs, què esperem? Anem a buscar eixa flor i fugim d'ací com més prompte millor. No és tan fàcil com pareix. És una flor molt poregosa i no es deixa collir fàcilment. No em digues que haurem de convèncer-la perquè vinga amb nosaltres. I estic farta de les plantes que caminen. En realitat, només haurem de demanar-li a la flor que ens deixi un dels seus pètals i després jo el banyaré amb una gota d'este preparat de la meva invenció. Observeu-ne el resultat. Oh! Quina rapidesa! Puc duplicar tants pètals com vulga. Això està molt bé. Au, posem-nos en marxa. Kiko, tu queda't ací, val? L'aiguamoll no és un bon lloc per a tu. Puc quedar-me ací jo també? Em portaré bé, ho promet. Estela, per favor, t'importaria parar ja de queixar-te? Però si jo no em queixe, només he fet una pregunta. I aniré amb la condició que tornem prompte a Alfea, d'acord? Estela! Ui, quin fàstic! Per què tots els pantans són tan... Pantanosos? Eixe comentari està fora de lloc, Musa. Igual que el teu vestit. Per favor, això és un aiguamoll, no un concurs de bellesa. I què? Una Winx és una Winx i ha d'estar arreglada en tot moment. Ah! Estela! Oh! Mireu, està allí! Estàs bé, Estela? No, no estic bé. Estic cansada i tota bruta. I els peus estan matant-me de tant de caminar. I tot per eixa estúpida flor. Calla! No calle, no! Tu has dit que entre totes la trobaríem... Mira, Estela, allí, en l'aigua. Ah, que boniques són. Sí, i tan menudetes. Au! Som terrestres fugint d'ací. No, no, per favor, espereu. Torneu, que no vos farem cap mal. Som amigues vostres. Necessitem la vostra ajuda. Este lloc és increïble. Mireu les flors, els lliris, els gladiols. Les nimfes d'aigua han accedit a portar-nos fins ací. Segur que ens ajudaran a trobar el gladiol. Què et passa, Estela? T'has quedat sense paraules? Mira això! Baix l'aigua! És una ciutat en miniatura. És fascinant. Les nimfes d'aigua viuen en bombolles d'aire baix els lliris del pantà. Disculpeu, no volem ser descorteses, però tenim un xicotet problema. No vos podem convidar a entrar a la nostra casa. És que sou massa grans i no hi cabeu. Però així i tot, la nostra reina desitja rebre-vos. Seguiu-nos. La vostra visita ens fa molta il·lusió. Com comprendreu, no acostumem a tindre molts convidats. Moltes gràcies per la vostra càlida benvinguda. Hauria de dir-li menudesa en lloc d'altesa? Per què no proves en majestat? Heu recorregut un llarg camí. Sembleu cansades. Vos puc oferir alguna cosa? De fet, necessitaríem poder tocar el pètal d'un gladiol feliç. Seria possible? Segur que sí. Ves que teniu molt de respecte per la natura. Vaja! Resulta increïble que ningú sàpia que esteu ací, en este aiguamoll. És que sabem amagar-nos bé quan és necessari. A més, si per ací passen poques criatures, és per una raó. Veureu. No heu sentit parlar mai del gran monstre de l'Illa Negra? Com? Que hi ha un monstre per ací?
Per desgràcia, sí. Si mireu en aquella direcció, més enllà del banc de boira, descobrireu una illa, al vell mig del pantà. Allí, baix de l'illa, en una cova subaquàtica, hi viu eixa horrible criatura. Es tracta d'un ser gegant i malvat que amenaça el meu poble constantment. I per què no fugiu d'ací? Perquè la nostra supervivència depèn d'una planta anomenada xílit, que només es troba en eixa illa. Amb molta paciència aconseguim extraure un material transparent d'eixa planta. És el material que utilitzem per a construir les bombolles on vivim. Sense el xílit hauríem de viure fora de l'aigua on ens esperen els depredadors. Però el monstre de l'illa negra ens dificulta molt la recollida de fulles de xílit. Cada cert temps, una de nosaltres s'ofereix voluntària per anar a l'illa i portar almenys una fulla. I l'última vegada li va tocar a Lucis. Què vol dir això? Què li ha passat a Lucis? No ha tornat a casa. Això és horrible. És el nostre destí. Ja fa molt de temps que vivim així. Bé, ha arribat el moment de canviar les coses. Preparades, xiques? Quan tu vulguis, Bloom. Wings, som les Wings i esta energia ens donarà el poder, la força i la voluntat per guanyar i sempre serem les Wings. Wings. Fantàstic! No heu sentit res? No, jo no. Escolteu, xiques, estic pensant que... La reina ha dit que el monstre és gegant, però als seus ulls segur que nosaltres també li ho semblem. Per tant, podem deduir que aquest monstre no ha de ser molt gran. Això té sentit, no? Ah! Però què vos passa? Potser ja se n'ha anat. I ara què? Em sap greu. I ara on se n'ha anat? Dimonis! Què fem ara? Només podem fer una cosa. Hem de rescatar Musa. Sí, però com? L'aigua no és el nostre element. Podríem emprar el mètode de la bombolla d'aire, com fan les nimfes. Em sembla una bona idea. Esteu preparades? Ho estem! I ara, el toc final. Lux Luminas. Veieu alguna cosa? Mireu allí, en el fons. S'ha amagat a la cova. Endavant. Què ha passat? Hem d'eixir d'ací ara mateix! Ha faltat ben poc. On hem vingut a parar? Mai no havia vist este lloc. No ho sé. Estem en alguna part de l'illa. Si és així, haurem de mantindre els ulls ben oberts. Per què? Ara el monstre ja se n'ha anat, no? No cal que patim. El monstre no se n'ha anat. Només se n'ha tornat a la cova. Flora, tu saps quins arbres són estos? Pareixen... crec que són salses rojos. Has vist? T'ha pegat el meu badall. Sembla que estan plantats seguint un ordre. Això és típic d'estos arbres. Creixen en espiral al voltant del seu líder. Vols dir que tenen un líder? Això té gràcia. Estan disposats de tal manera que ens condueixen fins al seu líder. No vos sembla bonic, este lloc? És molt silenciós. Sentiu espardalets? Jo no en sent cap. Exacte. I no et sembla estrany, això? No, a mi no em sembla gens estrany. Qui
Quina oloreta més bona. Ja l'he notada. Analitzaré ara els seus components. No pot ser, no! Es tracta d'un gas soporífer! Xiques! Estes roques cobertes de molsa pareixen coixins. Són tan suaus, tan toves. Estela, no respires! No respires, no! Estela, desperta, no tanques els ulls! D'acord, posa'm el despertador a les 7. Flora, Musa! Mare meua, desperteu-vos! No vos adormiu, per favor! Deixa'm, Tecna, estic molt cansada. Sí, deixa'ns dormir. Tecna! Bloom! He de mantindre'm. Desperta. Mira això, Tecna. Crec que eix és el líder dels salzes, com deia Flora. Mira al teu voltant. Tots els animals estan dormint, i més cap allà, baix del salze. Eixa ha de ser la nimfa Lucis. Bloom! Perdona, Tecna, jo... Crearé una bombolla d'oxigen. Li deixaré una obertura perquè isca l'aire contaminat. Gràcies, Tecna. Bloom, has tornat del país dels somnis. És eixe el salze. Eixa maleïda olor prové del salze. Bé, tenim molta feina. On estic? Què ha passat? Apagueu els llums, que encara no ha sonat el despertador. Lleveu-me a de damunt! Lleveu-me! Ajudeu-me! Tranquil·litza't, Estela. No és més que un innocent insecte. Quin fàstic! Bé, ha funcionat. Estan totes ben despertes. I no sols elles. Mira, els animals estan despertant-se també. Tornem a estar juntes, xiques. Genial. Ara ajudeu-nos a fer la bombolla un poc més gran. Tu eres Lucis, veritat? Sí, jo també sé qui sou vosaltres. Moltes gràcies per haver-me despertat. Però com has sabut qui som? Veuràs, mentre dormia he seguit en contacte telepàtic amb l'entorn que em rodeja. Per això sabia que vindríeu. Torna el monstre! No, no és com vos penseu. El monstre no torna. Ja està ací. No ho entenc. M'explicaré millor. Ara mateix ens trobem damunt del monstre. Com ja vos he dit abans, mentre dormia, he mantingut contacte mental amb l'entorn. Així és com he descobert el misteri. Esta illa no és més que una tortuga gegant que camina sonàmbula per culpa del salze roig. De manera que el monstre de la cava era el cap de la tortuga quan el treia de la closca. I la tremolor que hem notat ha estat provocada pel moviment de la tortuga, no? Si això és cert, sembla que ara la tortuga ja s'ha despertat. Per desgràcia, no és així. La vostra cúpula màgica només cobreix una part d'esta enorme closca. El pobre animalet ha estat vagant sonàmbul durant anys. La barrera protectora desapareixerà quan ens n'anem i després tot tornarà a ser com abans. Però què? Atenció! Déu meu! S'ha tornat boig! Quina barra que tens! Et convertiré en un bonsai! Així aprendràs a respectar les criatures més menudes que tu! Ja ho tinc! Les arrels! He d'apuntar a les arrels! Ja! Aconseguit! Sí, hem alliberat la tortuga. Una altra victòria de les Wings. Ara l'aire torna a ser pur. Sentiu aquest so tan meravellós? Són els cants dels pardalets. Ara sí que els sentim. És més que això. Jo parlo d'una remor més clamorosa. És el so de la natura que es desperta. No sé com donar-vos les gràcies. Ens heu tornat la nostra estimada Lucis i ens heu alliberat del perill que ens assetjava. Per cert, i el monstre? Millor dit, i la tortuga? Què li passarà ara? Mireu allí, dins el pantà. Es mou! No és que vaja molt de pressa, però es desplaça. Ara la tortuga ja és lliure i continuarà el seu camí.
És llei de vida. I ara què fareu? No dèieu que la planta de xílid només es troba en la closca de la tortuga? Abans de partir, la tortuga ens ha permès collir moltes fulles de xílid. Ens les arreglarem durant un temps. Hem intentat cultivar-les ací, però per desgràcia no hem tingut èxit. Això vol dir que a la llarga ens quedarem sense fulles. Si és la voluntat de la mare natura, l'acceptarem. Un moment! Podem donar-li una xicoteta empenta fins i tot a la mare natura. Flora, què estàs buscant? La meua fórmula de creixement ràpid. Recordeu estes màgiques gotes? Observeu, majestat. És increïble! Visca! Visca! És increïble! I ara, permetreu que Flora faci experiments a les vostres habitacions? Bé, jo... Després del que ha passat, crec que jo reconsideraré la meva opinió. Tranquil·les, xiques, vos promet que a partir d'ara no tornaré a envair el vostre espai. Senyoretes, vos estem infinitament agraïdes per tot el que heu fet per nosaltres. I com a prova de la nostra gratitud, t'oferim este present, Flora. Un gladiol feliç! S'ha deixat collit per a vosaltres. Ell sap que el tractareu molt bé. Només arribi a casa el plantaré en el substrat més bo que tinga. Mira que bé, Flora. Segur que ara l'examen t'eixirà brodat. Gràcies, Bloom. I demà toca a tu, no, Estela? Què? Oh, no... I en el següent episodi ha arribat l'hora del concurs de bellesa Miss Màgics. Penseu que Estela hi participarà? Mirta intentarà convèncer Lucy, la bruixa, perquè no s'hi presente, però ella voldrà usar la màgia per a guanyar. De nou, les Trix intentaran sabotejar la festa, però la diversió està assegurada. Wings, les xiques del Wings Club, amigues i se